La pista, el tartan, la gespa, em fan lliure. Aquest és el meu lloc. Aquí som jo mateixa. L'aigua no sap si a l'escola parlen de mi. A l'arc no li importa si som boix, si som boixa. La pilota no em coneix el color de la pell. Quan la xut, quan la guany, quan l'agaf, quan la pasc. Aquí ningú em jutja si plor, si caic, si em faig mal. El vent no em demana d'on vinc. La tanca només espera que la salti. Quan lluit, ho faig amb totes les meves forces, inclús amb les que encara no tinc. El tatami no sap si crec, no sap en què crec. No em demana qui estim. La pista, el tartan, la gespa, ens fa iguals.